Anhel és una instal·lació artística realitzada pels alumnes de quart dels Estudis Superiors ESDAP de l'Escola d'Art i Superior de Disseny d'Allà. Anhel explica la llegenda de Santa Eulàlia, una vida on els sentiments, els ideals, la força, la valentia i una gran fortalesa d'ànima fan que lluiti i defensi els seus principis fins la mort. Anem recorrent el que és l'antic call i arribem al que és la baixada de Santa Eulàlia. Aquí es produeix el martiri, entre cometes, permetem dir-li, més celebrat de Santa Eulàlia, el martiri més mític i cantat. Cronologia del projecte. L'espai on es realitza l'actuació és el pati de l'edifici que acull el Museu de Cultures del Món, el número 12 del carrer Montcada de Barcelona, un espai singular i molt ben conservat. Els alumnes visiten el museu per veure i valorar les possibilitats i fer una proposta. Els alumnes es divideixen en grups per treballar diferents propostes i presentar-les a classe al cap de 2 setmanes. Un cop feta l'exposició de les diferents idees, voten per escollir quin projecte és el més adequat per fer l'actuació. Un cop s'ha desenvolupat i concretat el projecte escollit, els alumnes expliquen els seus conceptes als nostres col·laboradors. Ells els ajudaran a buscar les millors solucions tècniques en funció de les idees lumíniques que els hi proposen. Els alumnes, dividits en diferents grups de treball, desenvolupen el projecte d'execució i els detalls constructius a resoldre. Ens trobem al pati del carrer Montcada amb el director del museu i els representants de l'àrea de cultura de l'Ajuntament de Barcelona per acordar dates, ajudes i disponibilitats horàries. També s'aprofita la visita al pati per realitzar proves de llum, proves de fum i la coordinació i intercanvi de propostes amb l'equip de ballarines que participen en la nostra instal·lació. Els alumnes treballen a contrarrellotge mentre acaben de resoldre els últims detalls. Es munta provisionalment l'estructura de la instal·lació al pati de l'escola per fer les darreres proves de llum. El muntatge final és el moment de la veritat, el treball més dur. La instal·lació de l'estructura i tots els elements mòbils que pengen d'ella. Els focus, les màquines de fum, els calefactors, l'equip de so, la coreografia, les proves de llum i la seva interacció amb el muntatge efímer. El muntatge de tot el que s'ha pensat i construït a l'escola s'ha de dur a terme en molt poc temps, tot respectant un espai protegit. És el repte pel que s'ha treballat i d'això depèn l'èxit de la instal·lació. La història que es vol explicar en aquesta intervenció és sobre uns sentiments, uns ideals que fan avançar cap endavant a totes les persones.
Anem recorrent el que és l'antic call i arribem al que és la baixada de Santa Eulàlia. Aquí es produeix el martiri, entre cometes, permetem dir-li, més celebrat de Santa Eulàlia. El martiri més mític i que ha donat més a conèixer la llegenda i la tradició. La van ficar dins d'un barril ple de vidres i la van tirar costa avall, amb el carrer que porta el seu nom aquí a Barcelona. I un d'ells explica que era tirar-la amb un tonel, dintre d'un tonel, que estava taponat amb vidres polsats per la baixada de Santa Eulàlia. Aleshores, sembla ser, diu la llegenda, que va sortir il·lesa. Santa Eulàlia la van fer passar per aquest carrer que es deia baixada de la presó i que la va posar dintre d'una bota rodolant fins a la Ciutadella, que és, em sembla, on la van penjar. Posaven dintre d'una bota perquè tothom tirava pedres, no? I bé, una persona de 13 anys, sí, jove, petita, que la llancin 13 vegades per aquesta baixada, amb la força que podia agafar la bota, i a més plena d'objectes, doncs es dona per suposat que hauria d'estar morta. Doncs la tradició diu que Santa Eulàlia, d'aquesta tortura impressionant, no, doncs va sortir absolutament indemne.